Me han dado, se puede decir, como la vida. Yo no tenía nada donde ir, entonces ellos me acogieron. Yo me siento muy cómodo aquí con ellos. Es como si fuera mi casa, no lo es, pero bueno, muy bien, muy bien. La llar Pere Oliveres consisteix en un recurs residencial per persones que es troben en situació penitenciària. Ofereix la possibilitat de recuperar hàbits i de recuperar sensacions i de fer com aquest pont entre el que seria el centre penitenciari i la societat. És un refugi per a la gent que l'hauria de saber aprofitar. Jo els aconsellaria que sí, que d'aquí només en poden treure coses bones. El fet d'entrar a presó, entres d'una manera, amb una vida muntada, amb una sèrie de persones que t'acompanyen o de situacions que quan surts moltes vegades no són les mateixes. Llavors has de fer molts processos de dol també. La llar Pere Oliveres, pues bueno, es un proyecto, la verdad, muy bien hecho, muy bien pensado, sobre todo para la gente como nosotros. Yo creo que ha sido una idea magnífica. El millor que fem aquí a Pere Oliveres jo crec que és acollir a les persones, escoltar-les i fer com d'aquest coixí perquè puguin gaudir d'un espai de serenitat i un espai sa. Aquest reconeixement al final ens ofereix la possibilitat de portar a terme les activitats de la vida quotidiana, de poder tenir unes activitats d'oci, temps de temps lliure d'una major qualitat. Yo me lo llevaría todo, sobre todo a ella y a ellos. Me lo llevaría a todos conmigo.